Benifaió, a la Ribera Alta, novembre de 1944. Al carrer Major, a la casa familiar de Concha i de Miguel, naix el tercer dels seus 7 fills. El xiquet serà batejat amb el nom de son pare a la parròquia de Sant Pere. En ella començarà molt prompte la seva vocació musical. I després, a la banda de música, dirigit pel mestre José María Cervera. Als 11 anys, supera al Conservatori de València els exàmens de solfeig i el primer curs de piano, que continua pel seu compte i que ampliarà quan, als 18 anys, portat per la seva vocació, ingressa al Seminari Diocesà de Sogorb. Quan conclou allí els estudis d'Humanitats, va ingressar a València al Col·legi Major Santo Tomàs de Villanueva per llicenciar-se en Teologia i va formar part de l'Orfeó Universitari de València. Una vegada doctorat en Teologia a la Universitat Pontifícia de Sant Cugat, el bisbe Pontigol el va ordenar prevere el 1971 a la capella del Seminari de Sogorb. Miguel Alepuz va celebrar la primera missa solemne a la parròquia de Benifaió, en companyia de familiars, amics, veïns i companys d'estudis. Nomenat a l'estiu de 1973 com a retor de la parròquia de Sonella, als pocs mesos es va traslladar a Roma per iniciar estudis superiors de Sagrada Bíblia, que va acabar 3 anys després. Al seu retorn, al 1976, li va ser encomanada la parròquia de Ribesalbes, on romandria fins 1979, mentre exercia com a professor de Bíblia a l'Escola Diocesana de Teologia i professor de religió a l'Institut de Batxillerat d'Onda. En ser designat l'arxiprés de Vila-real mossèn Alba com a vicari episcopal, Miguel Alepuz és destinat a la parròquia de Sant Jaume, on molt prompte inicia una dinàmica activitat. Ell arriba així en octubre de l'any 79 i aquest any buscava gent perquè cantaren les Nadales a missa. Va començar en poca gent i va anar reclutant a gent que trobava a l'església, per al voltant de l'església, els lluïssos, per aquests puestos. A nosaltres, a mi en concret, me va trobar pel carrer. A mi i a 2 o 3 persones més anaven pel carrer, mira, estic muntant un cor, si voleu vindre, i així a poc el boca a boca va ser el que va funcionar. Va anar creixent en número i ens dedicàvem a cantar Nadales, a cantar Setmana Santa, a fer celebracions de Sant Pasqual, de la Mare de Déu de Gràcia, i a poc vam anar fent concertets, també en altres corals, intercanvis en Nadal, vam actuar en diversos llocs, no sols de la província, sinó fora de la província. I després ja quan ja érem més gent, ja vam anar fent també concerts de música lleugera. Vam començar en Santa Isabel, sempre els vam fer en Santa Isabel, on nosaltres ens fem el decorat, on nosaltres ens ho fem tot, i fins inclús, sí que va vindre Conxita Bautista i tot, perquè entonces anava en Jaime Palacios, que Jaime Palacios era el músic que ens ajudava. Juntament amb la creació d'un cor infantil, la iniciativa de fundar la Coral Sant Jaume resultarà ser un motor fonamental per a la cultura de Vila-real, per la seva diversitat d'acció i de participació en els esdeveniments locals. Miguel, a més de ser un director d'una coral, que normalment les corals canten més música sacra i tot el més, quan van a algun poble o alguna a cantar, són cançons populars, ell té una capacitat més d'avançar en la qual va voler fer concert en música lleugera, música moderna que pugui ser, no sé, com enguany han fet de diversos estils, en boleros i cançó espanyola i el que siga, sobretot ser un sacerdot en la que és més raro que la seva ment aplegui fins ahí.
A Vila-real estant, Miguel Alepuz s'implica en la vida cultural de l'entorn més enllà de la música i al mateix temps atén altres grups corals, com els de les congregacions marianes, i composa expressament per a ells nombroses peces. Doncs jo vaig conèixer a Miguel quan era una xiqueta i formava part del cor de la Puríssima i vaig tindre la sort de conèixer esta gran músic, esta gran persona, quan jo estava començant a formar-me. I, de fet, quan al cap dels anys ell se va tindre que anar a la Llosa de capellà i jo vaig agarrar el relevo del cor infantil i juvenil de la Puríssima. I també la seva missa, la que ha fet per la congregació, he vist el progrés, que primer n'hi havia unes parts, que eren el Kyrie i el Gloria, i uns anys després l'Agnus i el Sanctus i l'últim el Credo. És una missa feta per a nosaltres. Coneixem-nos a la gent que cantàvem, ens va fer una missa allí adaptada totalment per a nosaltres. Durant aquest temps, i amb l'orientació de Juan Ramon Herrero, fundador de la coral Vicent Ripollès, en la qual participa, completa els estudis de piano al Conservatori de Castelló i els d'orgue al de València. A més, dona classes de Bíblia al Seminari Mater Dei, on és secretari d'estudis, de Cristologia a l'Escola de Magisteri i a l'Escola Diocesana de Teologia, i també cicles de conferències per tota la província, sense oblidar la convivència amb els components de la Coral Sant Jaume. Va formar un grup de diferent gent i va aconseguir que al final que fórem amics. Sobre certs de gent de generacions totalment diferents, perquè allí n'hi havia gent que tenia 70 i pico i jo que en tenia 18 quan vam començar la coral, que al final que fórem tots junts, perquè tot això venia tot sempre fomentat perquè a més de lo que era l'activitat coral en si, dels assajos i de les actuacions, eren les activitats que fèiem fora d'aquest aspecte. O sigui, nosaltres si arreplegàvem 4 perres en aquella època, ens les gastàvem en nosaltres, en fomentar aquesta amistat entre el grup. Organitzàvem excursions, eixides, intercanvis. Després de 10 anys a l'Arxiprestal, el 1989 va ser destinat com a vicari a la parròquia de Santa Isabel. El bisbe Cases l'anomena retor de la Llosa al 1993 i 3 anys després, el bisbe Reig el destina a la parròquia del Sant Àngel de la Vall d'Uixó, el que suposa un llarg parèntesi en la seva vida musical a la nostra ciutat. En l'any 2000 resulta que a Miguel va buscar-lo José Soriano en sa casa perquè monte un cor i solemnitzar les misses de Sant Pasqual. Miguel estava a la Vall d'Uixó i, clar, tenia que ser cosa de l'obispo el dur-lo així, però va vindre per mediació de Pepe Soriano i va muntar la coral. La coral de quasi tots eren membres de la coral Sant Jaume, de l'època d'ell. I, bueno, vam ser una època molt feliç i molt bonica fins que va vindre lo de la luz i les imágenes en la iglesia Arxiprestal i tots els capellans d'allí van tindre que passar a Sant Pasqual. I a ell el van destinar al Cristo de l'Hospital. I, bueno, i nosaltres vam anar darrere a seguir-lo. Hasta que en l'any 2009 complí 65 anys i el mateix dia que es complia, o el dia després, no sé, en l'homilia mos diu, se despedís de tots dient que estava molt cansat i que anava a jubilar-se. Amb la seva jubilació i trasllat a València, Miguel Alepuz deixa enrere una gran empremta cultural a la nostra ciutat, però sobretot en el contacte humà amb tots els qui van gaudir de la seva amistat. Jo, a Miguel Alepuz, el vaig conèixer farà sobre 35 anys. Ja en són. És que és una persona de poques paraules i quan té que dir alguna cosa, ho diu en poquetes paraules però que s'entenen totes. És més, quan calla s'entén tot el que diu i quan parla el que diu que s'entén més, perquè és molt directe, per dir les coses, molt escueta, però és molt recta. Com a persona és un 10. Perquè si té que ajudar en alguna cosa, s'oferís de tot cor. És una d'aquestes persones que saps que mai te fallarà,
I per mi és una de les persones que més m'han marcat en esta vida en quant a la música es refereix. Les seues creacions musicals són nombroses, però és en l'afecte humà on es deixa notar la personalitat de Miguel. No resulta estrany que els components dels grups que va dirigir i amb noves incorporacions li demanaren tornar a reunir-se per a disfrutar de la música y transmetre aquest goig als demés. Yo llegué a la coral un poco de casualidad porque me apetecía cantar, no sabía dónde ni cómo, y el director de la banda, que yo estudié música en la banda, me propuso cantar en la coral en la que dirige Miguel. Y me presenté allí y enseguida me dijeron que sí. O sea, el director de la banda dijo, yo se lo diré a Miguel, y ni tan siquiera eso. O sea, me presenté allí y me dijeron que sí, que cantase con ellos, y ahí estoy. Hace 2 años y algo. Pero a Miguel lo conocía de hace ya más tiempo, desde que fundó la Sant Jaume, porque mi madre pertenecía a la coral Sant Jaume desde que se fundó. Como músico, para mí es un gran músico, es un sabio de la música para mí. O sea, es una persona que me gustan sus composiciones, me gusta mucho cómo dirige y sabe mucho, tiene mucha facilidad para la música, es un don. Avui el Cor Ciutat de Vila-real és una nova peça de la vida cultural de la ciutat, que continua la seva plural activitat sota la direcció d'un gran músic, però essencialment d'una gran persona, d'un gran amic. Realment sí, és un loco de la música, perquè quan tu comentes a una persona i li dius és que és capellà, un capellà i està ahí dirigint, no sé, Maria de Lahó, o temes en la que no quadra un poc, no? a una imatge com d'un sacerdot. No? I a més és una persona també que li agrada, a banda del cor, li agrada també solistes. Ja no perquè jo o Delfí, no? Qui siga, qui vol solidar, qui vol cantar-se, qui vol... O sigui, sempre dona l'oportunitat de que la gent puga dir alguna cosa cantant, no? Expressant alguna cosa cantant. Des del punt de vista de l'amistat, Miguel Alepús, pues, jo crec que és la seva bondat. És una persona, potser un poc amagada, que s'amaga darrere, potser per un poc de vergonya o el que siga, però que ell és una persona bondadosa. Jo crec que és la bondat personalitzada. La palabra generosidad lo define bastante porque está dándonos música, está dándonos dirección, está viniendo todos los ensayos de Valencia y él parece que no pida nada a cambio, simplemente está haciéndolo porque le gusta y yo, para mí, ya te digo, esa es la palabra. Supongo que habrá más, porque pienso que es una persona muy sensible. Com definiria Miguel des del punt de vista? La infinita paciència que ha tingut en tots nosaltres. Ha tingut una paciència infinita en fer-nos traure el millor de cada un, en ensenyar-nos a cantar sense saber, perquè n'hi ha molta gent totalment analfabeta en el sentit musical, i avui en dia és capaç de llegir una partitura. Miguel gravava les cançons en aquelles cintes de casset, en tot per veus, perquè cada veu se la sapiera, i no li ha importat perdre el temps que fora. Miguel, pues un mestre, no? Un amic també, i sobretot un camí a seguir, no? M'ha fet estimar la música i veure-la d'una altra manera. He començat en ell cantant cançons polifòniques, he descobert la música d'altres maneres. Pues Miguel Alepús, per a mi, a part de lo que més m'agrada en este món, que és cantar, i per mi l'estar allí en ell ha sigut una teràpia total, pues és la seva senzillesa, el seu... no sé com explicar-te-ho, el seu carisma. Bueno, pues Miguel Alepús, per mi, com a persona, és d'aquelles que saps que mai te van a fallar. I és de les persones que jo més admire i que més estime en esta vida. Jo la definiria en una paraula, amic.